Hola petits joves, em presento, soc la Sandra i juntament amb la Maria us explicarem de què tracta la nostra associació. Nosaltres representem a l'Associació de Joves del Palau d'Anglesola, una associació que es va fundar el gener del 2020, fa justament 4 mesos. Al nostre poble no hi havia cap associació dedicada al jovent, però sí que hi havia un grup gran de jovent que anava realitzant de tant en tant activitats pel jovent del poble. És per això que vam decidir fundar aquesta associació. La nostra associació abarca jovent des de 16 anys fins a l'edat en què tu et puguis sentir jove. I algunes de les activitats que realitzem i volem seguir realitzant us les explicarà a continuació la Maria. Hola, petits joves! Doncs sí, com diu la Sandra, organitzem moltes activitats durant l'any i volem seguir fent-ho. Alguns exemples són la calçotada del jovent. Com ja sabeu, és molt típic menjar calçots durant els mesos de febrer a abril. Per això nosaltres ens hi sumem i organitzem una calçotada on hi poden participar tant les persones que són socis com les que no ho són. Com que ens agrada molt amenitzar les festes, durant la festa major d'estiu organitzem el que anomenem correbars. Durant l'any també farem la festa del soci, que serà un àpat per celebrar tots els inscrits a la nostra associació. També volem participar en actes benèfics. És per això que, per exemple, aquest any per Sant Jordi hem fet un punt de llibre i amb els diners que hem recaptat els hem donat a un banc d'aliments. A més, estem oberts a qualsevol iniciativa que se'ns presenti per tal de poder col·laborar amb el poble. Ah, sí! Ens agrada molt la música. És per això que us presentem un repte. Esteu preparats? Hola, aquí va el repte. Per fer-lo necessitarem 4 trossets de papers que els ficarem un al costat de l'altre i algun objecte. Jo, per exemple, he escollit tomates que tenia per casa. Llavors, de què es tractarà? Cada vegada que veiem un tros de paper sense res a damunt, aixecarem així les mans i si en algun moment veiem una tomata damunt, picarem. Això ho farem acompanyat d'una cançó i llavors després ho faré jo una vegada i us tocarà a vosaltres. I d'aquesta manera anirem ficant cada vegada més tomates. A veure si ho aconseguiu. Vinga, comencem! I ara, com que sé que sou molt bons i ha sigut molt fàcil, hi afegirem una mica més de dificultat. Agafarem un llapis de color groc o els que vulgueu, en tinc 4 preparats per si a cas, i ho anirem combinant. Quan no hi ha res al full, havíem d'aixecar les mans. Quan trobarem una tomata, picarem. I quan trobem un color, picarem a la taula. Vinga, va, que comencem! I ara ja, pels més atrevits de tots, ho compliquem del tot. Cada vegada que veiem 2 objectes iguals, per exemple, 2 llapisos o 2 tomates, el que haurem de fer és picar 2 vegades de mans o picar 2 vegades a la taula. Sí? Vinga, som-hi!